Viuen vora 5.000 persones i pareix una moneda, una cara i una creu. El barri és cèntric i marginal alhora, és vanguardista i històric, és ric i pobre, és bonic i lleig, és car i barat. I és que este barri, com una moneda, té dos noms, la cara, Belluters, i la creu, el Pilar. Parlem de la cara del barri, Belluters. Som el tros de la muralla, el solar de Belluters. Comencem llegint la definició de vellut, teixit de seda llis per una cara i per l'altre cobert de pèl tallat o rissat. Suposa que has vist un vestit de fallera, no? Això és el vellut. I d'on ve? D'una de les tradicions valencianes econòmiques més importants de la història. Imagina't fa molts anys pujar-se al Micalet i veure molts quilòmetres de moreres rodejant València. Per tant, cucs de seda. Veure 4.000 telers. Imagina't la meitat de la nostra ciutat fa uns segles treballant la tela. Formem part de la gran ruta de la seda. Sí, el vellut el feien al voltant del mercat, el gremi de velluters, i d'ahir el nostre barri de velluters. Ara parlem de la creu de la moneda, el Pilar. Las calles están llenas porque es el Pilar. La gente está feliz porque es el Pilar. Literalment la creu. Com Baltasar Simón de Vallterra, el fundador del convent era de Saragossa, li va dedicar el convent de la Mare de Déu del Pilar. Soy de Aragón. Per què els dominics obriren al segle XVI un convent al costat de la muralla si ja tenien un convent a València? Per a estar al costat de l'hospital, que ara és la biblioteca, on els retors ajudaven al ben morir dels malalts. I com no, també la creu del barri està a Escolapis, on trobem la cúpula més gran de València i la quarta d'Europa, recentment reformada i oberta al públic. Parlem d'eixa colossal escola eclesial de referència de moltíssims il·lustrats valencians del segle XVIII. Parlem de més creus del barri, la creu més dura. Igual coneixes el barri de Belluters o el barri del Pilar com el barri Chino. En València hi ha entre 200 i 300 prostitutes de carrer, una part de fa temps al barri de Belluters. Esperem que la nova coordinació entre conselleries busque solucions humanitàries. Belluters és un barri amb moltes entitats humanitàries. Entre altres, escoltem Belluters, una iniciativa que neix de la Dula i que genera espais d'apropament veïnal, així com l'Associació de Veïns de Belluters, que porta molts anys tractant un barri difícil. Un dels greus problemes que pateix Belluters és la vivenda. Per la restauració necessària, per la turistificació, per la convivència, per la pujada de preu i la falta de vivenda pública, tal com saben a l'entitat valenciana d'habitatge que té precisament la seua seu al barri. Belluters és un barri per a aprendre i per a estudiar, literalment. A banda de les escoles normals, tenim escoles de cuina, de ceràmica, de costura i sobretot el Conservatori Professional de València i l'Escola de Disseny de València, que són dos enormes centres que estan a la plaça Viriato. I tot este art, bona part es queda al barri, al Cercle de Belles Arts de València, a la Bienal i els seus murals enormes, a les jams fantàstiques del Radio City, a les Fa Poco, les falles populars i combatives en les que sempre es recordarà el racó de la Corbella i sobretot la 14 voltes premiada primera falla de València, la falla del Pilar, que al 2020 presentaran Terreta de Xavi de Capdesuro i A cazar camusinos i Efecte Casolà de Paco Torres amb disseny de Carlos Benavent. Som el tros de la muralla, el solar de Belluters, amb el sol la llata pren, el xiquet la trompa